Per potenciar el sabor, en les elaboracions tenim dues maneres. Una d'elles és cuidar una mica el tipus de cocció que se'n fa, que se'n diuen coccions de concentració. Aquestes coccions el que fan és concentrar més els sabors i alguns exemples que tenim a la nostra cuina són, per exemple, la planxa, el forn, el saltejat o, per exemple, fer una brasa. Serien coccions on potenciem molt més i concentrem molt més els sabors, per tant, pot ser que quan comencin a tenir una miqueta més d'aquesta part olfactiva i aquesta part gustativa, de seguida comencin a sentir molt més aquests sabors amb aquest tipus d'elaboracions. Per altra banda, també tenim altres ajudes, com poden ser potenciar l'ús, la utilització d'espècies, d'herbes aromàtiques, d'adobs, de fer marinats previs a l'elaboració, també potenciar el consum d'algunes salses, perquè d'aquesta manera el producte en si tingui molt més sabor. Algunes herbes aromàtiques com l'orenga, el julivert, la farigola, el romer i algunes salses que són molt potents amb sabor, com un sabor umami i un sabor molt dolç, que també són sabors molt primaris i que també la gent els acostuma a agradar molt i és un sabor que a nivell de boca es sent molt, com sabors dolços com poden ser el ketchup, com pot ser una salsa de romesco, com pot ser una salsa de soja.